Bon dia, avui volia parlar sobre la canadenca, que més enllà de ser una persona de Canadà, és una vaga de 44 dies que va tenir lloc a Barcelona i a Catalunya en general. I és que, en el fons, és una història que segurament els sindicalistes expliquen als seus fills cada any quan arriba el 5 de febrer. Va ser una vaga molt important que va durar 44 dies, com ja hem dit, i va haver destrosses, moltes, amb els tramvies, amb els llums, va venir l'exèrcit, hi va haver detinguts, hi va haver algun mort també, molts acomiadats i molts presos, no? Al final tot això es va arribar a un acord i va ser, primera cosa, jornada laboral de 8 hores, dels primers llocs del món que s'imposava per llei aquesta jornada laboral. Readmissió de tots els treballadors despedidos, també hi va haver un alliberament dels presos que havien estat empresonats durant les revoltes i tal, i una millora salarial. Que el context també és important, la CNT en aquell moment estava disparada, començava a pujar moltíssim el tema dels sindicats, i també hi havia un tema catalanista per allà, perquè el noi del Sucre estava detingut i després va sortir no sé quantos. Jo, de veritat, us animo que us interesseu per la història, per aquestes coses. Si no us interessa això i us interessa una altra cosa, doncs endavant. Però recordar les coses, sobretot d'on venim, ens fa saber on anem i com podem aconseguir aquests objectius.